cort que l'espera per fer-li els millors honors. Cort que ací està formada per les nostres falleres, que esperen ansioses la seva fallera major. Senyores, senyors, ací tenen el millor de la nostra falla, les nostres falleres. Ara sí que és el moment més esperat en el que presentarem a tots eixa fallera que en un moment serà anomenada Fallera Major de la Falla de Luna. Ha arribat el moment més esperat, el presentar a la Fallera Major de la Falla La Dula per l'any 2011. El teu cor batega a la màxima potència, a la bola un nut on costa molt passar tot el que estàs sentint. Tot el món mira la passarel·la. Laura, estàs al principi, esperant sentir el teu nom i ser presentada al nostre poble com la persona que ha de regnar a la posició més alta d'aquest jardí de falleres. No esperem més, ha arribat el moment i les teues finetes et criden que ocupes el càrrec esperat. Per això cridem fort. Senyors, senyores, rebem amb tots els honors que ella mereix a Laura Martínez i Mereciano, Fallera Major de la Falla La Dula per l'any 2011. senyores, que deuen tots els honors que ella mereix, Arecane, Macranell i Selfa, Fallera Major Infantil de la Falla de Dula, any 2011, que vindrà acompanyada pel seu president Raúl Herrero García i Adrià Ramon i pel nostre estandard.